Hola, què tal? Salutacions des del Camp d'Esports Municipal de La Cala, a l'Ametlla de Mar. Us saludem en el partit de la jornada d'avui, dissabte 1 de febrer del 2020, partit que enfrentarà el conjunt local l'Ametlla de Mar. A l'esquerra de les nostres imatges amb l'equipació titular hi ha l'Olímpic Móra d'Ebre, a la dreta de les nostres imatges també amb la seva primera equipació. L'Ametlla de Mar, que és vuitè classificat ara mateix amb 29 punts, arriba en este partit després de guanyar la setmana passada una victòria contundent per 1-3 al camp del Santa Bàrbara. I el Móra d'Ebre, que arriba amb una ratxa impressionant com a segon classificat amb 38 punts, després de 8 partits seguits aconseguint la victòria, amb un empat contra el Santa Bàrbara, i abans n'havia aconseguit 3 més de victòries. Es farà un minut de silenci i l'explicarem també aquí al Canal Terra. Doncs ara sí que ja està a punt de començar el partit el senyor Pau de Aro Núñez, l'àrbitre del partit, indicant als jugadors del Móra d'Ebre que podran fer la sacada. Nosaltres repassem ràpidament les alineacions dels dos conjunts i saludem també el nostre convidat. Pel que fa al conjunt local, l'Ametlla de Mar surt amb Nelson a la porteria, Froilán, Samu, Xavi Callau, Jordi, Sergi Brull, Sergi Callau, Ivan Fernández, Xavier Fages, Toni Calafat i Pepe. Pel que fa al Móra d'Ebre, surt amb Òscar Nogales, amb Bernat, amb Joaquim, amb Sergi, amb Ramon, amb Imamonol, el màxim golejador de la categoria, Alexandre, Sergi Anguera, Oriol Prat, Sufian i Joan Roca. Ha arrencat ja el partit aquí al municipal de La Cala, 0-0 entre l'Ametlla i el Móra. És temps ara de saludar el nostre convidat d'avui, el nostre col·laborador, a Francesc Callau, també company de comunicació del canal Terres de l'Ebre, jugador de la Cava, crec que també ha estat, si no m'equivoco, bona tarda, Francesc. Hola, bona tarda, què tal? Què n'has pres del partit d'avui? Tenia pinta de partidàs, no sé si el vent, que ara mateix bufa aquí a la Cala, pot afectar una mica. En tot cas, el Móra d'Ebre, que arriba aquí amb una ratxa impressionant, la Cala, l'Ametlla de Mar, també, que porta un principi d'any bo amb dues victòries i una derrota. La veritat és que tenia moltes ganes de veure i viure este partit. Com tu comentaves, si el vent que s'ha aixecat ara a mitja tarda no ho espatlla, perquè bueno, estem en festes majors, hem tingut un dia magnífic de sol, i el que està clar és que a hores d'ara són dos dels quatre o cinc millors equips de la categoria, o almenys els que porten millor ratxa, i jo estic segur de que veurem un molt bon partit de futbol. Arribem ja al primer minut de partit. Era l'Ametlla qui intentava la pilota, que ha marxat directament a servei de banda. L'ha posat en joc ja el Móra d'Ebre. Sufian intentava rebre d'esquenes, Xavier Callau, que se la trau de sobre. Hi haurà servei de banda favorable un altre cop. Ara, al conjunt local, és Toni Calafat qui la posa en joc. La buscava en llarg Froilán, era impossible de controlar esta pilota. Ja hem vist les primeres jugades per passada llarga, que fa que la pilota sigui pràcticament incontrolable. Si no m'equivoco, avui al conjunt local, Francesc, estan jugant 10 jugadors d'aquí, del poble, i només Toni Calafat és el que és de fora. Corregeix-me si no és així. Nou, perquè el porter Nelson tampoc és d'aquí del poble. En principi, pareix indicar que serien 10 els jugadors que jugarien del poble, però bueno, jo penso que aquesta és una dinàmica
que fa molt bé al futbol territorial, no? El fet de que els equips, més enllà dels seus objectius, que són tots molt lícits, pues, bueno, puguin disposar de plantilles amb la major part dels jugadors locals i que els futbols base estan per alguna cosa, per avançar-te a algo, per exemple, com tu comentaves, hi ha 9 jugadors locals en aquest 11 titular, n'hi ha algun més a la banqueta, però és que ara fa un moment ha jugat al juvenil i 8 o 9 del juvenil d'aquest any pugen l'any que ve al primer equip, amb la qual cosa, bueno, pues, vulgues o no, l'entrenador, que és al final qui acaba decidint, pues, tindrà un bon gravat de jugadors locals per poder decidir, no? I això trobo que al final acaba fent molt bé els pressupostos dels clubs i també acaba sent important a l'hora de treure gent del poble als camps de futbol, que falta mos fa. La Metlla, un exemple del bon treball que es fa en la cantera, després es pot veure repercutit a l'hora que els jugadors arriben al primer equip. Era ara el conjunt local qui ho intentava, hi ha hagut falta. Falta clara al límit de l'àrea, a la punta dreta de l'atac del conjunt local. Sí, primer. Oriol. Sergi, rechace. Vale, vas a la barrera. Bernat, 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 rechace. Bernat, rechace. Atentos. Veiem anar ja en dificultats a Sergi Callao a l'hora que la pilota estigui quieta, com ja hem dit, el vent ara sí que bufa fort aquí al municipal de La Cala. És Sergi Callao qui farà la centrada. Ara sí que sembla que el vent li deixarà la pilota a l'interior de l'àrea, el remat final, primera acció de perill del partit, favorable al conjunt local, el remat final que ha marxat molt i molt desviat per sobre el travesser d'Òscar Nogales. Pareix que el vent serà un dels protagonistes del partit. Els dos equips s'hauran d'amoldar en aquesta circumstància i llavors pues, veure qui és l'equip que juga millor a favor de vent, tot i que es diu, bueno, almenys, a diferència del que passava fa molts anys, en els darrers anys es diu que el millor equip és el que juga en contra de vent, no? Més enllà d'aquestes jugades ocasionals de faltes o de llançaments de córner que poden ser definitives, però a veure qui acaba controlant la pilota i qui sap, diguéssim, que acostumbrar-se millor en aquesta circumstància del vent. És ara Ivan Fernández qui recupera la pilota per banda dreta, sortia amb conducció. I el jugador de La Cala intenta el canvi d'orientació, és boníssim cap a l'entrada. Està absolutament sol a l'interior de l'àrea, la passada enrere, reclamen penal l'àrbitre. El senyor Pau Aro, que ha considerat que no hi havia absolutament res, crec que era Toni Calafat qui ha fet la passada enrere. Cap a Josep Madrid, cap a Pepe, el davanter de l'Ametlla, que estava a punt de fer el remat. L'han tocat per darrere, no sé si és suficient com per pitar o no penal l'àrbitre, en tot cas, que no ho ha considerat així. Segona jugada de perill ja per al conjunt local, que de moment està veient com un morang, pràcticament encara no ha aixafat camp contrari. No sé com has vist aquesta última jugada des d'aquí, la veritat és que a mi no puc dir si era penal o no, perquè no he vist pràcticament res. Bueno, sí, des d'aquí, des de la nostra posició, no s'aprecia. En tot cas, possiblement hi hagi una mica de contacte, però penso que no és suficient com per a que un àrbit entenc que piti penal, no? Almenys des de la posició que ho hem vist nosaltres, no? Sí, se nota també que estem en festes, no sé si l'ambient és este aquí a tots els partits, però suposo que els que vegin el partit a la transmissió també escoltaran la xaranga i l'afició ara aquí de La Cala animant quan hi ha este córner a favor del conjunt local. Marca, jugada d'estratègia, la centrada a l'interior de l'àrea, el refús d'Òscar amb els punts, marxarà la pilota directament a fora de banda.
No és habitual, no mos puja la xaranga normalment als partits i tampoc l'animació de les pubilles i damisales que veiem allí. Per tant, bueno, estem en festes i jo diria que hi ha una mica més de públic del que és habitual i evidentment també les ganes de passar-se-ho bé també són més habituals que en un partit normal, no? La pilota que la posa en joc ja el conjunt local és Ivan Fernández, qui torna a fer la centrada molt passada al segon pal. No hi arribarà, si ho farà finalment Toni Calafat. D'esquenes a porteries, endarrerant la paret és bona amb Josep Madrid. Pot intentar el xut Toni, continua Toni, la caiguda a l'interior de l'àrea. Segon penal que reclamen els jugadors locals. Finalment hi ha falta en atac de Josep Madrid. Crec que en aquesta ocasió li han pres la pilota clarament a Toni, que li continua reclamant el segon possible penal, ja favorable a l'Ametlla de Mar. Tot això quan encara no m'ha arribat al minut 10 d'esta primera part. Ens trobem ara més o menys al 8, minut 8 i mig. Recordem amb el resultat que continua d'empat a 0 el Móra d'Ebre, que arriba aquí amb una ratxa impressionant com a segon classificat de moment. Encara no ha trepitjat l'àrea del porter local. Ho intentava ara Sufian, la seva passada no ha estat bona. La recupera de nou el Móra d'Ebre. És Sufian un altre cop qui la rep a la punta esquerra. Intenta marxar amb l'1 contra 1. No ha pogut superar a Jordi Boyer, perfectament col·locat. Ha enviat la pilota directament al servei de banda. Està Jordi, crec que queixant-se d'algun problema físic de la jugada anterior. En principi recupera ja el lateral, no hauria de tindre més problemes. Ha posat en joc ja el Móra. La pilota que cau a l'interior de l'àrea, hi haurà el primer córner del partit, ara favorable al Móra d'Ebre. N'havia servit un altre anteriorment el conjunt local. No sé si has vist també de la jugada anterior, molt complicat també des d'aquí. Sí, des d'aquí molt complicat, hi ha una petita obstrucció, però el que comentàvem abans, no sé si és suficient per a que un àrbit pugui acabar pitant penal a l'àrea, no? I des d'aquí, ja et dic, no hem vist gaire cosa més. En tot cas, sí que estic veient que és un partit igualat, un partit en el que, bueno, els dos jugadors proposen. Veiem possiblement una mica més avançat a l'Olímpic que no pas a l'Ametlla, que aguanta una miqueta més al darrere i intenta sortir amb velocitat. En tot cas, de moment, el que és el partit i amb els pocs minuts que portem, entenc que respon a les expectatives que s'havien creat. La veritat és que s'està veient un molt bon partit de futbol. Ho tornava a intentar l'Ametlla de Mar aquí. De moment estem veient amb un Toni per aquella banda esquerra molt i molt actiu. Finalment no ha pogut fer el xut. Li ha servit de banda el Móra d'Ebre. Pilota que cau a la zona de mitjó, se l'emporta el conjunt visitant, és Ramon. Ha estat bona la maniobra de Ramon. Ara és Alexandre ja qui la rep, pujant el lateral, incorporant-se per la banda esquerra, la seva passada que no ha estat bona. La recuperació de Samuel la deixa amb el cap Froilán. Josep Madrid qui la condueix i tornava la pilota al set de l'Ametlla, tallat perfectament ben col·locada la defensa del conjunt visitant. És Joan Roca ja i trepitja la pilota a la zona de mitjos, la rep absolutament sol. Sufian és qui la lluita d'esquenes, la deixava, no l'ha pogut controlar, i Manol. És el Móra d'Ebre qui la torna a recuperar, intentarà fer la centrada, combina enrere cap a Oriol Prat, aquest que li torna la paret. Era Bernat qui ho intentava per la banda dreta, no ha estat bona la passada. Vol sortir a la contra un altre cop l'Ametlla, és bona ara la passada. En profunditat cap a Josep Madrid, el vent que li ha jugat una mala passada. Nou servei de banda favorable al Móra d'Ebre. Bueno, més o menys
vèiem una mica el que comentàvem, no? Vèiem l'Olímpic una miqueta més avançat, proposant davant i intentant complicar la sortida de pilota de l'equip Calero, i vèiem a la Cala, doncs, amb la intenció d'aguantar aquí al mig del camp una mica i intentar, doncs, això, sortir amb velocitat. La Cala també té jugadors ràpids i, bueno, i pel que vèiem, intentarà aprofitar aquesta circumstància. De moment és veritat que possiblement no han acabat amb xuta a porta, però sí que han vist també que l'Ametlla ha arribat dues o tres vegades dins de l'àrea, en les situacions aquelles que havíem comentat, dels possibles penals que entenem que no eren suficient i tal, i bueno, i penso que els tiros, com diem aquí, aniran una mica per aquí, per les estratègies dels dos equips. Ho torna a intentar ara el Móra d'Ebre en este nou servei de Cornelà, centrada en la cama esquerra a l'interior de l'àrea, ha marxat directament a fora, servirà de porteria Nelson. La juga ja en curt, és Samu, el capità del conjunt local, que l'interereix un altre cop cap a Nelson, se la trau de sobre, ara el porter local, la lluita d'Ivan Fernández, que es pot emportar la pilota, no ha pogut superar Alexandre, el refús que li torna a caure, ara és a Toni Calafat. La passada que intentava cap a Sergi Callau, no hi ha pogut arribar. Tampoc Jordi, nou servei de banda. Ara favorable al Móra d'Ebre. Apareix Sergi Vila per venir a rebre. Ho fa finalment Oriol. És Sergi ja qui la rep. La combinació amb Oriol és bo. El toc d'Esperó ha sortit ara bé. El Móra d'Ebre de la pressió intentava la passada. Ramon. Apa, i Manol en profunditat, massa llarga. És Xavi Callau qui la juga ja en defensa, endarrerint-la cap a Nelson. El porter de l'Ametlla servint en llarg és Jordi, pressionat. Compte la pèrdua de l'Ametlla de Mar. Torna a jugar el conjunt visitant. Oriol Prat busca de nou el canvi d'orientació. Impossible per a Manol, se l'acabarà quedant d'esquenes. Antoni Calafat. La juga ja de nou el central, Xavier Callao busca l'obertura. Apa, Jordi Boyer, absolutament sol, té camp per recórrer el lateral. La passada de Sergi Callao no ha estat bona, la lluita sí que ho és. Ivan Fernández, que se l'emporta per la banda dreta, pot intentar l'1 contra 1. Ha marxat molt bé, hi ha hagut falta sobre el 22 de l'Ametlla de Car. Bona jugada d'Ivan Fernández, s'ha recuperat el sol, una pilota que estava pràcticament perduda. L'ha baixat al terreny de joc, ha marxat molt bé amb l'1 contra 1 del seu defensor i ha provocat esta falta novament perillosa i favorable al conjunt local. Serà Sergi Callau i torna a servir-la. Sí que possiblement si l'àrbit ha ensenyat targeta groga no hagués passat res, perquè bueno, era una jugada en què el jugador Calero se n'anava cap a dins de l'àrea, ha recuperat en certa habilitat, i, bueno, i ara veiem una altra vegada una jugada de perill que és una altra, o que pot significar una altra ocasió per a la Cala. Era Antoni Calafat ara qui la posa en joc, la seva cama dreta. La centrada a l'interior de l'àrea, el remat i la pilota que s'estavella al travesser. Oportunitat ara sí claríssima, ho estava comentant Francesc, que tenia una bona opció el conjunt local. El remat, el jugador de l'Ametlla de Mar, s'estavellat al travesser de la porteria d'Òscar i ha sortit per sobre. Sí, l'ocasió més clara del partit, el Sam. En aquestes jugades d'estratègia pilota parada és un actiu per a l'equip de la Cala i bueno, la veritat és que ha estat molt a prop de poder estrenar d'estrenar el marcador. Llàstima per als caleros, perquè tant la jugada inicial com aquesta rematada de Sam possiblement sí que es mereixien el primer gol. Juga de nou ara el conjunt visitant.
Sergi Vila intentava el túnel sobre Sergi Callao, hi havia una falta anterior, l'àrbitre li diu al dorsal 6 del Mora que havia de servir uns metres més atrás. Posarà en joc de nou Sergi, endarrerint-la cap a Alexandre. La centrada directament a l'interior de l'àrea buscant a Sufiani. Impossible. Per al davanter del Mora ha estat atentíssim Nelson per a sortir a atrapar-la un porter que ja vam veure la setmana passada a Santa Bàrbara amb la victòria de l'Ametlla per 1-3, que és molt i molt segur sortint amb les jugades aèries. És Sergi Vila qui la juga. Intenta la passada en profunditat, compte que pot arribar-hi Manol. El xut final que ha topat a les cames de Nelson. Intentat el remat per sota les cames del porter de l'Ametlla, el màxim golejador de la categoria amb 24 gols. Ha tingut, crec que, sort també Nelson en aquesta ocasió a l'hora de refusar aquesta pilota, que diria que ha estat pràcticament sense voler. Sí, a veure, Imanol podia rematar de moltes maneres, però ha buscat, penso que la millor opció, no? És un jugador que sap escollir molt bé quan xuta a porta i ha buscat la jugada rasa, i sí que és veritat que pràcticament el porter no sabia on estava la pilota i ha aconseguit desviar-la. Compte ara que arriba el primer gol del partit. S'avança l'Ametlla de Mar al municipal de la Cala. Golàs de Xavier Fages. Sortida a la contra espectacular del conjunt calero. L'ha deixat enrere Froilán. Ha arribat Xavier Fages des de segona línia per engaltar un xut espectacular amb la seva cama dreta. Impossible per a l'estirada d'Òscar Nogales. La pilota ha entrat ajustadíssima al seu pal dret. Ho havia comentat Francesc, que l'Ametlla tenia molt de perill a la contra. Així ha arribat el primer gol del partit, ja al minut 19 d'esta primera part. Golàs de Xavier Fages, que avança el conjunt local. Sí, jo penso que veurem que li havia avisat un parell de vegades i en aquesta ocasió penso que s'ha fet justícia al que de moment s'ha vist fins al moment. També és veritat que Imanol en un moment determinat al començar el partit estava a la dreta i tenia Xavi Fages, que és un jugador que té molt de gol, que normalment no és lateral, que juga més al mig del camp avançat. I que, claro, és una opció. El fet que Imanol s'hagi passat a la banda esquerra ha deixat més llibertat a Xavi Fages, que han vist que a la mínima oportunitat que ha tingut ha pujat i com que també té bon xut a la frontal de l'àrea, doncs la veritat és que ha marcat un gol molt maco. Bueno, 1-0 de moment, està molt bé i una mica pues, les opcions de la Cala o de l'Ametlla avui passen per competir, no? És a dir, és un equip que en els darrers 8, 9, 10 partits ha evolucionat molt bé. Evidentment que la ratxa de l'Olímpic de 10 victòries sobre 11 partits és espectacular, és increïble, és el... Avui per avui és l'equip més en forma de la categoria, però l'Ametlla, que porta 19 sobre 30 partits, 30 punts en els últims partits, doncs també té les seves opcions. Esta setmana, sense anar més lluny, en el programa esportiu que tenim a la Cala Ràdio, l'entrenador calero, l'Ivan Romeu, em dia és que l'equip s'ha guanyat el dret, com a mínim, a competir i a jugar aquests partits amb l'objectiu de guanyar-los, no? I una mica té raó, és a dir, si us fixeu en els últims partits de l'Ametlla, fins i tot el que es va jugar al camp del Remolins Vítem, bueno, l'Ametlla competeix i com a mínim, té les seves opcions, no? Sí, de moment, al minut ja 21, recordem, s'està imposant per 1-0 al segon classificat de la categoria, el Móra d'Ebre. Vale el gol de Xavi Fages, un autèntic golàs amb un xut des de la frontal de l'àrea. És el conjunt visitant qui surt ara des del darrere, Oriol Prat. La rep el central, és Sergi Anguera. Apareix Sergi Vila per pujar la pilota conduint la passada directa buscant el davanter Joan Roca i la guanya d'esquenes deixant-la cap a la pujada d'Alexandre. La rep de nou el dorsal número 9 del Móra d'Ebre. Busca la paret amb Oriol Prat. No ha pogut combinar. Ara el Móra d'Ebre recupera un altre cop Alexandre. La conducció per la banda esquerra, la centrada. Ha tallat amb el cap Samu. Apareix també Xavi Callao.
fent la cobertura, ha enviat la pilota directament a fora. Intentava el conjunt visitant, era Sufian qui no ha pogut superar el seu defensor. Servei de porteria que farà Nelson. La deixa en curt cap a Samu. Aquest juga ara en llarg. Apareixia, Froilán no l'ha pogut controlar. Se la queda el conjunt visitant, Oriol Plata a la zona de mitjos. La pressió és bona d'Ivan Fernández. Josep Madrid ara que busca un altre cop a Froilán d'esquenes. Marxa molt bé Froilán, que ho ha fet absolutament perfecte el primer gol. Ha intentat el xut ara des de molt lluny amb la cama esquerra. Ha estat fàcil per a Òscar. És Alexandre. Combina amb Sergi Vila. Aquest busca la passada interior, és bona, cap a Oriol Prat. Marxava Oriol de Xavier Fages, apareix a l'ajuda defensiva, Toni Calafat. La deixa un altre cop, és Sergi Vila. Marxa Sergi Vila del primer, marxa del segon, marxa també del tercer, continua Sergi Vila, boníssima la jugada. Que intentava ara el mig centre del Móra d'Ebre, el xut final amb l'esquerra. L'ha atrapat sense problemes Nelson. La rep ja Jordi Boyer enganxat a la punta dreta. Ha trepitjat ell mateix la pilota, compte que s'ha pogut fer mal amb aquesta jugada Jordi, ha estat ell sol, ha trepitjat la pilota i ha caigut malament. Entren ja les... que segurament s'ho ha fet sol, ha aixafat la pilota aquí a la ratlla de banda. Igual s'ha pegat un cop, sí, en la caiguda s'ha pegat un cop en l'esquena. I abans havíem vist la jugada de Sergi, un jugador de moltíssima qualitat al mig del camp que dona molt a l'Olímpic i que ara hem vist que té una qualitat tècnica, que s'ha plantat pràcticament a la ratlla de l'àrea i que si hagués pogut, hagués donat l'últim passe en algun dels davanters de l'Olímpic de Móra i hagués estat pràcticament, bueno, definitiu, no? En tot cas, l'Olímpic, bueno, o Sergi és un més dels molt bons jugadors que té l'Olímpic de Móra aquesta temporada, no? Intenta de nou el conjunt visitant, que de moment tampoc troba la fórmula d'acabar de crear perill de forma clara. No, la veritat és que li costa... És veritat també que l'Ametlla és un equip molt seriós en defensa aquest any. 17 gols en contra només. Exacte, no sé si és el segon o el tercer equip menys golejat de la categoria. Ja són 7 o 8 els partits que ha deixat la porteria a zero i la veritat és que costa de fer-li un gol a l'Ametlla, les coses com siguen. Ara, doncs bueno, doncs suposo que ho aniran intentant i com sabeu, amb la dinamita que té l'Olímpic al davant, entre Sufian i Manol porten 39 gols, és a dir que un mínim despiste doncs pot acabar en gol si ataca l'Olímpic. És bona la jugada de Jordi, el xut final amb l'esquerra. No ho ha estat tant, havia estat bo el retall, ho ha intentat ara de nou el lateral, que en principi sembla recuperat del cop a l'esquena que havia patit en la jugada de fa uns minuts. Tot això, quan ja superem el minut 25 d'esta primera part, recordem aquí al Municipal de la Cala, guanya el conjunt local per 1-0. La Ametlla de Mar 1, Móra d'Ebre 2, el Móra d'Ebre que estaria tornant a perdre un partit després de 8 partits sense fer-ho. Era Alexandre qui la rep a la punta esquerra, busca la passada interior cap a Sufian, és bo el control de Sufian, espectacular d'esquenes a porteria i la definició amb la seva cama esquerra, boníssima també. Gol del Móra, empata el conjunt visitant. Tot just ho estàvem comentant fa uns segons, el Móra no necessita molt per fer gol. El control de Sufian d'esquenes a porteria crec que ha estat boníssim, la seva definició amb calma superant per a sota a Nelson amb la cama esquerra amb l'interior. Ha estat també boníssim, empata el Móra d'Ebre aquí al Municipal de la Cala, minut ja 27 de partit.
Sí, és el que comentàvem, Sufian, i a més han vist que s'ha posat nerviós, saps, Sufian, davant del porter, és a dir, un jugador que ha definit amb molta tranquil·litat, l'ha posat allà on l'havia de posar, que se l'emporta en la punteta, li passa per dalt al jugador de l'anella i que és el que comentàvem, amb molt poca cosa creen perill i de com que de mitja ocasió et fan un gol. De totes maneres, he de dir que l'acció de Sufian, la veritat és que ha sigut molt bonica i la definició també. 16 gols ja de Sufian, en el que portem de Lliga. Ho torna a intentar el conjunt visitant local, en aquest cas era Josep Madrid. Ha intentat el xut des de molt i molt lluny, ha sortit desviat a l'esquerra de la porteria d'Òscar, que ha posat ja la pilota en joc. Ara sí que el Mora fa uns minuts, sobretot a partir del gol que havia fet un pas endavant, l'Ametlla, que segueix esperant les contres. Hi ha hagut falta ara del mateix Sufian sobre el central, sobre Samu, el capità de l'Ametlla, que serà qui la posi en joc. Era fora de joc, finalment, el que ha xiulat l'àrbitre. Serveix Samu en llarg, busca el canvi d'orientació. La pilota que li arribarà finalment al jugador de l'Ametlla no ha pogut superar el seu defensor, Xavi Fages. Hi ha hagut falta ara sobre el jugador del Mora, sobre Joan Roca, quan sortia amb conducció per la banda dreta, servirà el conjunt visitant. El que hem vist és que pareix que ha amainat una mica el vent i entenc que això pot afavorir el futbol i l'espectacle que es pugui veure, perquè iguala, diguéssim que iguala les possibilitats o les opcions dels equips, no? I, bueno, no sé si s'aguantarà molt o no, però sí que hem notat que el vent lleugerament pues ha minvat una mica, amb la qual cosa, per als que ens agrada el futbol i pels espectadors i també pels jugadors mateix, pues la veritat és que és una bona notícia. Encara en fa, però no tant com a l'inici d'esta primera part. Hi haurà de nou servei des de la cantonada. Favorable al conjunt visitant, l'àrbitre, que demana calma a Sufian, també a Samu. S'estaven barallant a l'interior de l'àrea petita. Xiula ja el senyor Pau de Haro. La jugada d'estratègia del Mora d'Ebre és bona, com té el xut final amb la cama esquerra, que ha intentat el conjunt visitant. La pilota que ha marxat per sobre el travesser de la porteria de Nelson. Havia estat Imanol, que no en sol perdonar moltes d'estes. No, la veritat és que si hi ha un jugador a la categoria que té un bon colpeig és Imanol. I precisament la torna a recuperar Imanol. Pot fer la centrada amb la cama esquerra, el refús de la defensa. Li cau a Sergi Vila la frontal. El retall de Sergi continua. A veure quina jugada de Sergi. La passada és bona cap a Oriol Prat. El xut final l'acaba refusant Nelson a corner. La típica jugada que feia Xavi de donar la mitja volta, allò que havíem de veure fer pràcticament igual al mig centre avui del Mora, que ha acabat obrint a la banda dreta. Era el Ramon qui ha fet el xut final. Sí, Sergi és un jugador, diguéssim, molt especial, no?, en aquest tipus de jugades. I mos ha regalat una jugadeta d'aquestes, com comentes, típiques dels que peguen la volteta, però a més voltat de jugadors, és a dir, que d'aquí la dificultat, obrint molt bé a la dreta i provocant, bueno, aquest córner, canvia la pilota Nelson, no? Nelson a córner. I, bueno, i ara veiem uns moments on possiblement hagi pujat d'intensitat el joc d'atac de l'Olímpic Mora d'Ebre i possiblement és el moment on té pitjor o estava passant l'Ametlla, no? L'Ametlla que intentarà sortir ara a la contra en el desplaçament llarg de Nelson, la lluitarà Ivan Fernández, també ho fa Alexandre. La pilota que ha acabat marxant per la línia de banda. I reclamen a l'àrbitre. Tota la banqueta del conjunt local, que no havia estat així, la veritat és que des d'aquí era absolutament impossible veure-ho. En tot cas, com dèiem sempre, és el que compta la decisió de l'àrbitre. Servirà ja el Mora d'Ebre, la pentinada de Sufian, la lluitarà Joan Roca. Se la trau de sobre Xavi Callau. La
la lluita del tot equips. Veurem qui és, qui la baixa, se l'acaba quedant Josep Madrid, l'envia cap a Ivan Fernández, la passada és bona. Continua Ivan Fernández, la centrada al segon pal, buscant a Toni Calafat. Ha tallat perfectament, ben col·locada la defensa del Móra d'Ebre. Intentarà sortir ara a la contra. Es frena Ramon. Busca el canvi d'orientació de Ramon. Era Imanol. Intentava rebre la punta dreta de l'atac. Se l'ha tret de sobre de nou. El conjunt local, hi ha hagut falta. Clara, ara per joc perillós. El defensor del Móra d'Ebre, falta sobre Josep Madrid. Serà Toni Calafat qui servisca aquesta falta perillosa un altre cop, favorable al conjunt local. En l'última falta centrada, el remat de Samuel s'ha estavellat al travesser. Veurem com acaba aquesta quan ja arribem al minut pràcticament 35 de la primera part. Marcat jugada d'estratègia, Toni, la centrada al segon pal, no hi arribarà ningú. L'ha pogut atrapar sense problemes Òscar Nogales. De moment el partit francès que no està defraudant. No, la veritat és que jo, bueno, com a aficionat al futbol m'ho estic passant molt bé, més enllà de, bueno, més enllà de l'amor als colors, no? I s'està veient un molt bon partit de futbol. Veiem a l'Ametlla sense renunciar a res, que ha sortit també a pel partit, i evidentment l'Olímpic Móra d'Ebre en la seva de condició de outsider a la Lliga i a l'ascens, doncs també la veritat és que ha sortit, com en tots els partits, a emportar-se la victòria. En tot cas, el que comentaves, jo estic veient un molt bon partit, en una molt bona Ametlla pel que fa als interessos locals, i el que vol l'aficionat, almenys, és veure primer futbol, i després, doncs, evidentment, si es pot assolir la victòria, millor que millor, no? Clarament. Ara tota la banqueta del conjunt local, una targeta groga per Alexandre. Havia estat bona un altre cop la jugada d'Ivan Fernández per banda dreta, ha marxat del seu defensor amb una alta passada. L'àrbitre, que no ha considerat que la falta fos mereixedora de la targeta, comptarà la pressió del Móra. La lluitarà Froilán i se l'acaba emportant perfectament el dorsal número 7 de l'Ametlla d'esquenes a porteria. La recuperació finalment ha estat bona del Móra d'Ebre. Se la treu de sobre Samuel. La lluitava Toni Calafat amb el cap. La lluita també ara Oriol Plata a la zona de mitjó. Se l'acaba emportant el dorsal 23, Sergi Callau. L'àrbitre diu que no hi ha falta. Tampoc la hi ha. Ara sobre el jugador del Móra d'Ebre. Servei de banda favorable a l'Ametlla. Jordi Boyer ja, i està preparat per fer el servei des de la banda. Apareix Ivan Fernández per rebre la zona de mitjos. L'àrbitre ara sí que ha xiulat la falta. Servirà de nou Samu buscant en llarg. Ivan Fernández la rebrà ja d'esquenes, ha estat bo el control d'Ivan, la pressió d'Alexandre amb l'1 contra 1. La passada interior és bona cap a Sergi Callau, apareix des del darrere, perfectament ben col·locat Oriol Prat, no l'ha pogut refusar, hi haurà córner favorable de nou al conjunt local, que s'estira una mica ara després d'uns minuts on el Móra d'Ebre l'havia apretat. Sí, és una nova jugada d'Ivan Fernández, és un xiquet que està comptant també amb la confiança de l'Ivan Romeu, que l'any passat jugava al Ginestar i que aquest any, pues, està, bueno, la veritat és que està donant molt bon resultat, va molt bé en l'1 contra 1 i també és un jugador molt sacrificat en defensa, no? I estem veient que per la part dreta està portant molt de perill, és un bon complement a la feina que fa un jugador experimentat com Toni Calafat i un altre jugador molt virtuós en la pilota com és Froy. És una de les opcions que té l'Ametlla, que té
també jugadors importants avui a la banqueta, com l'Aleix Vizcarro i altres jugadors que també poden aportar el seu a la segona part. Ivan Fernández, que està jugant el seu cinquè partit com a titular, per mi de moment està fent mèrits per continuar sent-ho. Sí, el que passa que també és veritat que aquest any l'Ivan Romeu, l'entrenador, està apostant moltíssim. Compte que és ara el Mora qui ho intenta, era Imanol per la banda dreta, el refús a la frontal de l'àrea, li cau a Oriol Prat, intenta el xut amb l'esquerra, la deixa finalment cap a Sofian, la centrada al segon pal, i el remat final d'Imanol, s'avança de nou, el Mora d'Ebre, segon gol del conjunt visitant, l'Ametlla 1, Mora d'Ebre 2, ha marcat ara aquí, si no, Imanol, el seu ja gol 25 de la temporada en 19 jornades. Ha estat bona la centrada també tensa de Sufian Barakat, l'autor del primer gol del conjunt visitant. Ha aparegut Imanol allà on apareixen els davanters centres per posar a l'interior i superar a Nelson, que no ha pogut fer absolutament res. Al minut ja 38 i mig, esta primera part remunta a l'Ametlla. En només 10 minuts, aquí al municipal de La Cala, l'Ametlla de Mar 1, Mora d'Ebre 2. Sí, bueno, i Manol, quan entra dins de l'àrea petita, saps que si la pilota li arriba, com diem aquí, és sang o mort, no? En tot cas, sí que és veritat que m'agradaria veure repetida la jugada en què s'ha demanat un fora de joc a la banda dreta quan li han servit la primera pilota a l'Imanol. En tot cas, bueno, és una jugada, una centrada molt bona, i després l'oportunisme que, bueno, que fa que sumi aquest 25è gol en aquesta lliga. Són molts gols, eh? És a dir, que això ens dona una mica la dimensió del jugador. Servirà ara una nova falta al conjunt local per les mans del defensor del Mora d'Ebre. Serà de nou Toni Calafat, qui faig la centrada, la rep Xavi Fages a l'interior de l'àrea, intenta superar el seu defensor, no ha pogut fer correctament la centrada, ha marxat la pilota directament per la línia de fons d'Òscar Nogales. Demana als seus companys ara que estirin, que vagin cap a dalt, que servirà en llarg. Pilota ja al cel de l'Ametlla de Mar, la lluitarà Sofian amb el cap, també ho feia Samuel, se l'acaba quedant Joan Roca. La controlarà de nou el dorsal número 10 del Mora d'Ebre. Intenta la combinació amb Sofian, pressionat per dos homes del conjunt local, ara ja són tres, l'ha tret perfectament Sofian. Sergi Vila intentava la paret de nou amb Sofian, era impossible. Era el davanter del Mora d'Ebre, la pilota que ha marxat directament per la línia de fons. Servirà ara Nelson. Ho farà també en llarg el porter de l'Ametlla de Mar. La pilota a la zona de mitjos la guanya amb el pit Oriol Prat. Serà ara aquí la controli Toni Calafat, endarrerint-la cap a Sergi Brull, a la zona de mitjos. Samuel ja en defensa, aquí la rep. Combina ara amb Xavi Callau, absolutament sol. Apareix de nou Sergi Brull per venir a rebre Xavi, que juga en llarg. La pentinada de Josep Madrid. No podrà arribar-hi cap jugador de l'Ametlla. Se l'acaba quedant Sergi Anguera, deixant-la ja cap a Ramon. Té absolutament sol a la banda dreta a Imanol, el retall ha estat bo, buscava la passada cap a Sergi Vila, també ha estat la recuperació bona de Sergi Callau, hi havia falta ara sobre Ivan Fernández, bona recuperació, ha estat bona la pressió en tasques defensives ara del jugador de l'Ametlla, i surt ja jugant amb Samuel. El canvi d'orientació buscant la pujada de Xavier Fages per la punta esquerra de l'atac, molt complicat de controlar aquesta pilota, tot i així la lluita és bona, se l'acaba emportant Josep Madrid ja, qui buscava la passada interior, la rebrà Sergi Brull. Froilán ara d'esquenes, Toni Calafat no pot superar el seu defensor, i
i Xavi Gallau, que se l'acaba traient de sobre. Sí, ara jo penso que fa falta que apareixi una mica més Josep Madrid. Pepe és un jugador que en els darrers partits diguéssim que ha incrementat el seu pes a l'equip i que és un jugador que ha estat important en els últims partits, fins i tot ha vist porta. Dos gols la setmana passada i una assistència. Sí, sí, bé, és un dels jugadors que està més en forma a l'Ametlla i penso que si apareix una mica més l'Ametlla se'n beneficiarà, sí. Hi ha un jugador de l'Ametlla de Mar que ha quedat estès sobre el terreny de joc per una topada, diria que amb Sufian. La jugada anterior crec que és Xavi Callau, ja que en tot cas es recupera, sembla que d'un cop al cap. S'ha disculpat també Sufian amb el central de l'Ametlla. La possessió en tot cas que seguirà sent favorable al conjunt local. És Sergi Callau ja qui l'endarrereix de nou cap a Samu, sortint des del darrere. La passada en llarg de Samu busca Ivan Fernández, salta Alexandre amb el cap, l'acabarà traient el lateral del Móra d'Ebre, la pilota que ha rebotat amb el mateix jugador de l'Ametlla, servei de banda, que farà de nou Alexandre. Serveix en llarg, la guanya Joan Roca amb el cap, se la queda Sufian d'esquenes a porteria, reclama una falta que l'àrbitre no xiula. El Sergi Brullà, qui ve a rebre la zona de mitjos, l'endarrereix de nou cap a Xavi Callau i aquest, que busca el canvi d'orientació. El Josep Madrid, qui fa el control, és boníssim també. La deixada cap a Toni Calafat, absolutament sol. L'ha estat bona també la pressió d'Imanol, obligant a endarrerir cap a Xavier Fages i aquell més enrere cap a Xavi Callau. Canvi d'orientació que busca Ivan Fernández, molt i mal passat, l'ha pogut controlar amb el pit. Això sí, fora ja del domini del terreny de joc, Ivan Fernández. Quan arribem ja al minut 44 i mig de partit, 30 segons, per a que s'acabi esta primera part, diria que bastant igualada, amb moltes alternatives. De moment s'està imposant el Móra d'Ebre, el segon classificat, per 1-2 al municipal de la Cala, remuntant el gol inicial de Xavier Fages. I ara sessió en contra del Móra d'Ebre. La passada enrere crec que ha estat de Sergi Anguera. L'ha atrapat Òscar Nogales. No sé si s'ha despistat o entès que la pilota no anava cap a ell. Ha estat una jugada estranya, perquè el central diria que clarament sí que li ha enviat la passada al porter del Móra d'Ebre i aquest, en lloc de refusar-la, l'ha atrapat. Per tant, hi ha hagut sessió favorable a l'Ametlla de Mar, que tindrà una oportunitat immillorable per aconseguir l'empat. Quan ja superem el minut 45 de la primera part, serà l'última. Sí, ha sigut un despiste. No se solen veure, perquè la passada és clara. No se solen veure aquest tipus de jugades. Sempre, quan l'àrbit pita una sessió, sempre hi ha dubtes, no? Allò de dir que si ho era, que si no era, que si venia rebotada, que si no era una passada clara. En aquest cas s'ha vist claret que és una passada clara i, com tu dius, a veure què és el que passa, però la veritat és que és una jugada que porta molt de perill, en aquest cas per l'Olímpic. Estan preparats Josep Madrid i Samu. Entenc que Josep Madrid per tocar-li i Samu per rebentar-la a la porteria d'Òscar. L'àrbitre reclama distància a Imanol i també a la barrera. Tot el Móra d'Ebre defensant-se a l'interior de l'àrea. Xiula ja el senyor Pau de Aro. La deixa cap a Samu, el xut de Samu, intentava buscar, sorprendre pel pal del porter i per en terra. La pilota que ha marxat rebotada i l'àrbitre que xiula ja al final d'aquesta primera part. Li reclamen els jugadors de l'Ametlla que deixés servir el córner. En tot cas, estem ja passats el minut 46. S'acaba la primera part al municipal de la Cala, de moment en victòria visitant, victòria del Móra d'Ebre, per 1-2.
Sí, bueno, ha sigut una última ocasió de perill, llàstima, perquè ha sortit, bueno, l'opció ha sigut llançar la rasa, com hem dit, al pal, i bueno, hi havia un defensor i l'ha llançat fora. També és veritat que han hagut un parell d'interrupcions importants i que potser en un minut sol potser no n'hi havia prou, però ja sabem que els àrbits a la mitja part no els hi agrada allargar massa els partits, no? Bueno, jo en principi prou content, evidentment no pel resultat, pels interessos de l'Ametlla, però prou content per la resposta de l'Ametlla avui en aquest partit, content des de la vessant d'aficionat pel futbol que es veu, l'intensitat que es veu, i bueno, només mos cal esperar una segona part, com a mínim que sigui igual que la primera, no? Ja estic segur que arribarà algun gol més en la qualitat que els dos equips han demostrat que tenen als metres finals. Recordem, Ametlla de Mar 1, Móra d'Ebre 2. A la mitja part nosaltres tornem quan comença la segona part. Ja ve, està aquí. Hòstia, que no m'ha marxat. Salutacions de nou des del municipal de La Cala. Arrencat ja esta segona part, minut i mig ja dels segons 45 minuts. Hem tingut algun problema tècnic i per això no se sentia encara la meva veu. Esperem que ara ja sí que s'escolti perfectament. Com dèiem, minut ja pràcticament dos d'esta segona part en el resultat 2-2. Favorable al Móra d'Ebre, aquí al municipal de La Cala, en principi sense canvis. Una primera part que ja, com hem comentat amb Francesc Callau, ha estat força igualada. El Móra d'Ebre ha fet els dos gols pràcticament en les dues ocasions clares que ha tingut el partit. La Cala
que ha esperat la seva oportunitat a la contra. Ho intenta ara el conjunt visitant amb el xut d'Imanol. Amb la seva cama dreta ha sortit molt desviat per sobre de la porteria de Nelson. No sé què esperes d'esta segona part, Francesc. Si el conjunt local, l'Amella, farà un pas endavant o seguirà esperant la contra. Hauria de fer un passet endavant ara. Ja va l'Olímpic de Mora pel davant, però sí que hem vist que l'Olímpic ha sortit amb molta decisió. Ha tingut una jugada ara per la banda dreta i fa un instant també ha tingut una jugada de Sufian que ha sortit molt, molt prop de porta. Per tant, la Cala, que per cert ha fet dos canvis, ara els comentarem, ha sortit amb les piles... ha de sortir les piles posades perquè, com veiem, la qualitat que hi ha davant, a la que te desconnectes un minut, l'Olímpic de Mora, pues, ja ho hem vist, té una oportunitat i no solen perdonar. Ara ha fet dos canvis, l'Ivan, se n'ha anat a la caseta Jordi Boyer i en el seu lloc ha sortit Cristian Paradas i també al mig del camp ha fet un canvi, se n'ha anat a la caseta Sergi Brull i ha entrat en Roger Rius, amb la qual cosa a veure què és el que aporten aquests jugadors. De fet, a l'Ivan no li agrada mai, o ben poques vegades, repetir alineació, dona moltes alternances en les seues alineacions, li agrada donar joc a tots i de moment li està funcionant. A veure què és el que mos depara aquesta segona part. Doncs sí, perquè arribem ja al minut 5 de la represa, era Ramon qui la rep. A la zona de mitjos continua el Ramon, fa la passada enrere cap a Oriol, intenta el xut des de molt lluny. Oriol Prat ha marxat directament a fora, molt desviat, per sobre de la porteria de Nelson. Estaves comentant potser que l'Ametlla havia de fer un pas endavant, això suposa de deixar espais al darrere i potser també molt, molt perillós. Sí, sí, evidentment que amb dos davanters de la talla d'Imanol i de Sufian, deixar espais és molt perillós. De fet, jo crec que no, a veure, que no es tornaran bojos, jo crec que seguiran en la mateixa línia de la primera part, però sí que possiblement es pugui donar un passet, encara que siga inconscientment, amb l'objectiu de buscar la victòria, es pugui donar un passet més endavant, a veure què és el que veiem en aquests primers minuts i de quina manera, diguéssim, que la mira intenta recuperar el terreny perdut, no? Hòstia, adéu! Estem a dormir ja! Servirà ja en llarg ara Òscar la pilota cap a la zona de mitjos. Ha estat Roger, ben col·locat, qui l'ha refusat. La lluita de nou, Roger, servei de banda, favorable al Mora d'Ebre. Servirà Bernat. Apareixia de nou Roger, no l'ha pogut controlar, l'ha tornat a enviar directament a fora. És Sergi qui l'envia a dalt, perquè la lluiti Sufian, no podrà arribar el davanter, l'ha atrapat Nelson, ha jugat ja en curt cap a Samuel, la passada en llarg, hi ha hagut falta de Froilán, no sé si ha acabat jugant falta o fora de joc, en tot cas la possessió que serà favorable de nou al Mora d'Ebre. De Roger. Roger, de fet, és un jugador que treballa molt al mig del camp, és d'este tipus de jugador que pareix que les pilotes l'estimen, no? Que tot, pràcticament, moltes de les pilotes passen per ell, i a veure si és capaç de dominar una miqueta més al mig del camp i poder, a partir d'aquí, pues anar construint algunes ocasions com les que hem vist a la primera part. A veure, l'Ametlla és capaç de, igual que sabem que l'Olímpic és capaç de crear més perill com ha creat a la primera part, l'Ametlla, pel que hem vist a la primera part, també és capaç de crear accions de perill, pel que veiem seguiran en la dinàmica de poder sortir una mica a la contra, i lo que sí ve que és una mica més de voluntat possiblement de dificultar la sortida de pilota del darrere, no? Possiblement veia una miqueta més voluntat de pressionar al davant, a veure com va.
Tot això quan ja superem el minut 7 d'esta segona part aquí al municipal de la Cala de l'Ametlla de Mar. Recordem, segueix guanyant el segon classificat per 1-2. Servirà ara de banda el conjunt local. Recupera el Móra d'Ebre, intentava sortir per la banda esquerra amb conducció Ramon, no s'ha pogut emportar la pilota, ara el dorsal número 7, la posa de nou en joc el conjunt visitant, la recuperació de l'Ametlla, la lluita ara de la pilota dividida, veurem qui se l'acaba quedant, ho farà Imanol enganxat a la punta dreta. Intenta la jugada i Manol continua a buscar la passada interior. És boníssima, apareixia Ramon des de segona línia. Ho torna a intentar Joan Roca ara des de molt lluny. El xut sense perill. Fora la porteria de Nelson. Servirà en llarg ara el porter de l'Ametlla. La lluita. Josep Madrid, la pentinada de Froilán, no podrà arribar. Antoni Calafat li reclama Ivan Romeu, que pressioni alt. Hi haurà servei de banda favorable a l'Ametlla de Mar. Servirà Cristian. Veurem si ho fa en curt o en llarg. Finalment serveix en curt. La rep Roger a la zona de mitjos, endarrerint-la cap a Samu i busca el canvi d'orientació. Impossible, era la carrera de Xavier. La pilota que ha marxat directament pel servei de banda. Hi haurà finalment servei de porteria. Òscar Nogales, que s'ho pren ara amb calma. El Móra, que de moment estaria aconseguint la seva novena victòria consecutiva. Seria la dotzena en 13 partits, precisament l'última derrota del Móra d'Ebre. La van poder viure també aquí al canal Terres de l'Ebre, en el partit que es va imposar el Santa Bàrbara per 2-1. Intenta rebre d'esquenes Sufian, ja ha acabat fent falta en atac. El davanter del Móra serà Toni Calafat qui la pugui rebre ara a la punta esquerra de l'atac. Ha estat bo el control de Toni, que entra ja a l'àrea, espera l'arribada de Cristian. La centrada de Toni cap al segon pal, molt passada. Intentarà controlar-la Ivan Fernández, que no ha pogut evitar que la pilota acabés marxant per línia de fons. Servirà de nou Òscar. Calma un altre cop el porter ara del Móra d'Ebre. Sí, bueno, a veure, és una mica el que fan els equips quan guanyen, evidentment. Això no agrada al públic, però bueno, és el futbol. La veritat és que contemporitzar quan estàs guanyant i quan un partit és complicat, pues és futbol, és sinònim d'experiència i d'allò que en diuen ofici, no? A veure, hem vist, veiem a l'Olímpic molt ben col·locat, de moment, sense passar dificultats en aquesta segona part, pareix que estan una mica més assentats, que no estan tenint tants de problemes, i a l'Ametlla veiem que li està costant una mica més. A veure què és el que veiem en els pròxims minuts, però sí que si l'Ametlla vol guanyar ha de fer un passet endavant. De moment, com diu Francesc el Móra, està molt tranquil en aquests primers 13 minuts de la segona part. Tampoc li recordem gaires aturades a Òscar. A la primera part l'Ametlla sí que havia trepitjat més l'àrea del porter visitant. No ho ha fet pràcticament encara en claredat en aquesta segona part. Ho intenta de nou amb el canvi d'orientació Samuel. Intentarà baixar-la Toni. Esquenes a porteria, també apareix Bernat, que l'acaba quedant Toni, enderrint-la cap a Xavi Callau. Aquest que busca de nou el canvi d'orientació.
És bona. La incorporació de Xavier té absolutament sol enrere a Sergi Callau, qui la repa a la zona de mitjos. Busca la passada cap a Toni Calafat. Hi ha hagut falta en atac del davanter. Hermans en el control. Recuperarà de nou el Móra d'Ebre. En veiem també a un nou jugador del conjunt local per entrar al terreny de joc. Serà Vizcarro amb el dorsal número 11. Qui entra substituint a Toni Calafat, que crec que ha fet un molt bon treball, sobretot a la primera part, a l'inici del partit, ha estat molt actiu, després sí que potser s'ha anat diluint una mica. Sí, s'ha anat diluint una mica, en tot cas també és un jugador que, bueno, la setmana passada al camp del Santa Bàrbara ja vam veure que estava en forma, va donar dues assistències de gol pràcticament, i les coses aquesta, bueno, porta 7 gols, si no recordo malament, esta temporada, i ara ha entrat l'Aleix, un jugador que també en les últimes jornades també estava en porta, que la setmana passada fins i tot en va tindre un parell al camp del Santa Bàrbara que no va materialitzar, és un jugador ràpid, un jugador d'atac per banda, que també entenem que, bueno, pot ser un bon revulsiu per a l'equip Calero, no? I ho torna a intentar, ara Xavi Callau busca la passada en llarg, no l'ha pogut controlar, Xavier Fages pot sortir a la contra, el Móra d'Ebre intenta Joan Roca, la jugada individual per la banda esquerra impossible, supera els defensors de l'Ametlla de Mar, servirà de banda Alexandre. De nou, servei de banda, moltes més interrupcions també en esta segona part del partit que ha baixat de ritme. Sí, ha baixat la intensitat per part dels dos equips. La veritat és que la primera part ha sigut molt exigent, tant per a uns com per als altres, i suposo que entenem que en els últims minuts del partit aquesta intensitat ha d'anar en augment, però sí, pareix que s'estan prenent un petit respir els dos equips, perquè el que comentàvem, pareix que la intensitat del partit no és la mateixa, no? A veure si, bueno, es tornen a acostumar les cames després d'aquests 10 minuts de descans i tornem. Va per davant el Móra, ja li va bé que passin les menys coses possibles i que pugui matar a contra, i l'Ametlla no acaba de trobar la forma d'entrar en esta segona part. Xavi Fages ara qui la recupera a la zona de mitjos, la rep Roger Rius, és bona la mitja volta, el dorsal 17 de l'Ametlla. La rep el central Xavi Callau, és bona la pressió també del Móra d'Ebre, que tira uns metres endavant, s'ha obligat a central endarrerint la capa Nelson, i aquest li torna a Xavi Callau, de nou cap a Nelson. Surt ara amb el central, amb Samu molt obert a la banda dreta, la passada interior, com té l'errada. Amb aquesta passada no ha estat bo tampoc el control de Joan Roca. Jugarà de nou el porter local. Veurem si ho fa finalment en llarg, ara enviant-la a l'esquerra cap a Cristian. Deixant-la enrere amb el cap, la recupera de nou Oriol Prat. Jo penso que una de les opcions que pot tindre l'Ametlla és, clar, que és el que comentaves tu abans, no? De dir, bueno, si es llança, si fa un passet endavant, queden més espais, però possiblement a mesura que vagi avançant aquesta segona part, veurem l'opció de Xavi Fages per la banda dreta, pues, diguéssim, incorporant-se més a l'atac i convertint-se en un atacant més que el lateral que ha cuidat una mica més la primera part, no? Penso que aquesta és una de les opcions que també pot explotar l'equip de la Cala, i és una opció que veiem en alguns partits a la segona part, avançar una mica la posició de Xavi Fages. Servirà de banda Bernat buscant a Ramon. Falta de Ramon sobre Cristian quan intentava controlar la pilota. Possessió de nou per a l'Ametlla. Cristian la posa en joc en curt. Apareix Roger Rius. Marxa del primer. No pot superar el segon. És bona la recuperació de Ramon. Continua Ramon amb la pilota. Apareix Sergi Vila, que és ja qui la rep. Calma el joc perfectament. El 6 del Móra s'ha equivocat. Això sí, Ramon en la passada.
La recuperació de Sergi Callau, que busca la passada en llarg, no hi arribarà. Josep Madrid ha aparegut per Nat, que s'equivoca també de nou amb la passada, la recuperació de Roger. És Vizcarro ja qui la rep. La deixa enrere cap a Sergi Callau, aquest buscava la passada cap a Josep Madrid. Recupera de nou el Mora d'Ebre. Bernat buscant en llarg, li demanava en curt i Manol. La pilota que ha marxat directament a fora, la juga de nou Roger Rius, deixant la de tacó cap a Cristian. Aquest la canvia tota, ja la rep el capità Samuel, obrint més a la dreta, Xavier Fages. Ara és Ivan Fernández qui la rep, ha pegat a la punta dreta de l'atac de nou cap a Xavier. Va intentar la centrada, impossible d'arribar-hi per a Froilán, se la quedarà Imanol. La aguantava Imanol d'esquenes a porteria, reclamen una falta que l'àrbitre no xiula, és Sergi Vila. Bona la maniobra de Sergi, sortint perfectament de la pressió, l'ha acabat perdent, això sí, Imanol en el control. Jugarà Cristian, absolutament sol, en camp per davant. Apareix Roger Rius, la deixa enrere, tocant ara la Ametlla de Mar. La rep de nou Xavier Fages. Entra la paret amb Ivan Fernández. Aquest, la passada interior cap a Sergi Callau, més bona la maniobra de Sergi. Continua Sergi amb la pilota. La recuperació de Froilán, li reclamen una falta, que per mi ho era, l'àrbitre que no l'ha xiulat. La passada que buscava a Sofian, que no ha estat bona, tampoc ho ha estat el refús de Xavi Callau. La pilota morta, veurem qui l'acaba baixant. Finalment ho ha fet l'Ametlla de Mar, endarrerint aquesta pilota, ficant en problemes a Nelson, que amb més calma de la que tocava ho ha solucionat perfectament. Ha fet topa la pilota en Sofian i aquest ha marxat per la línia de fons. Marxarà ara del terreny de joc amb el dorsal número 7, Ramon. Per a que entri Gerard Anguera al terreny de joc, primer canvi del Mora d'Ebre. Posat ja en joc Nelson cap a la zona de mitjos. L'acaba quedant Sergi Vila. Continua Sergi Vila. És bona la conducció. Busca la passada cap a Imanol. El retall d'Imanol. Boníssim el xut. Amb la dreta. Rebota amb el defensa de l'Ametlla. Servirà de banda Bernat. Quan ja superem el minut 20 d'esta segona part, continua el resultat. 2-2 al marcador, valen els gols de Xavier Fages per part de l'Ametlla, que s'ha avançat al marcador al minut 19 de la primera part. Ha remuntat el Mora d'Ebre amb gols de Sofian i d'Imanol al minut 27 i 38. He dit jo que segurament ens esperaven gols a la segona part, però de moment pràcticament ni ocasions. Sí, no, de moment és el que hem vist. El Mora d'Ebre ja li va bé aquest ritme de partit, té el partit bastant controlat, i a l'Ametlla pareix que li costa, pues, la veritat, que posar un ritme una mica més alt. De moment les coses no canvien, a veure si hi ha alguna opció. Entenc que ara, sobretot els homes de davant, haurien d'arriscar una mica més en les seves jugades, perquè és que si no pareix que hi ha, que diguéssim, que hi ha un panorama molt pla. I a veure, veiem que s'estan preparant alguns canvis, s'està preparant Robert, és una molt bona opció també per banda, a veure què és el que pot passar. I també veiem calentar un altre jugador d'atac, com és Jordi Lleó, que s'ha incorporat a la plantilla fa només 2 setmanes després d'una lesió molt, molt llarga de la setmana passada. A veure què és el que pot passar. Però sí que és veritat que l'Ametlla necessita sacsejar el partit d'una manera o d'una altra, perquè l'Olímpic Mora d'Ebre està jugant bastant còmode. Veurem si ho pot intentar en aquesta jugada. Josep Madrid qui la rep a zona de 3/4. Ha estat bona la pressió també del jugador del Mora d'Ebre. La intentava controlar Sofian.
El vell de banda favorable a l'ametlla que farà Cristian en curt cap a Josep Madrid d'esquenes. La pressió de Gerard Tanguera. La queda de nou Cristian que l'endarrereix cap a Nelson. Mira, el porter de l'ametlla apareix, Roger Rius, per venir a rebre. És bona l'obertura cap a Cristian amb terreny per davant. Busca la passada en llarg. Aleix Vizcarro la rep d'esquenes. La intentava filtrar cap a Froilán. El refús final de la defensa del Mora. Se l'havia quedat Roger Rius. La seva passada, que no ha estat bona, ha marxat directament a fora. Hi haurà ara de nou un canvi a les files del conjunt local. Marxa del terreny de joc amb el dorsal número 22. Ivan Fernández, un dels jugadors també més actius del partit, sobretot en la primera part. Ha entrat en el dorsal número 20, com ja havia comentat Francesc Robert. Suposo que l'Ivan Fernández està acusant l'esforç que ha fet durant la primera part. L'hem vist atacar, l'hem vist seguir el seu jugador i està acusant, suposo que, l'esforç de la primera part. A veure l'opció de Robert Beltrán per banda. A veure si, dels tres llocs d'atac de l'Ametlla, hi ha dos jugadors de refresc, l'Aleix Vizcarro i Robert Beltrán. A veure què és el que poden aportar aquests jugadors, mentre encara queda en la zona del mig de l'atac Froi Martí, que l'han vist bastant més actiu a la primera part que no pas a la segona. I ara sí que veiem una... primera brava del partit. Sí, jo penso que arriba tard, perquè han hagut jugades que possiblement se mereixien targeta. En tot cas, ha sigut un àrbit que l'hem vist que ha intentat traure el mínim de targetes possibles, ha refusat les decisions arriscades i és una opció més per als de l'Ametlla de Mar a pilota parada. Verem què és el que acaba passant. La falta sobre Sergi Callau, que havia recuperat una molt bona pilota al mig del camp. Falta clara per mi, la targeta també molt clara en un partit que tampoc no... crec jo que molt, molt tranquil, que no havia passat absolutament res. La centrada de Josep Madrid ara cap al segon pal. La pentinada que intentava Samu. Ha marxat la pilota molt i molt desviada. Servirà Òscar, a qui l'àrbitre li demana que ho faci amb més rapidesa. Ho farà en llarg el porter del Móra d'Ebre. La lluita de Sufian a la zona de mitjos és bona, la pentina de compte que li pot caure a Imanol. Ha estat atent Samuel, arribant des del darrere per refusar-la. Se la queda de nou el conjunt visitant el xut de Sergi Vila des de molt lluny. L'ha pogut atrapar sense problemes Nelson. La lluita ara d'esquenes a porteria de Froilán, l'àrbitre ha xiulat absolutament res. Se la queda el Móra d'Ebre de nou. Jugant a la zona de mitjos, Sergi Vila busca el canvi d'orientació. Pujava Joan Roca per aquella banda. No l'ha pogut controlar. És Bernat ara qui apareix de nou, enviant-la cap a Sergi Vila. Aquest buscava la passada en profunditat cap a Sufian, molt i molt llarga. Nou servei de porteria que farà Nelson. I ara sí que diu als seus companys que marxin de nou cap a la zona de mitjos, que ho fa en llarg. Baixa a rebre Xavier Fages. La rep Samuel, que se l'ha de traure de sobre. També ho fa el jugador del Móra. L'acaba guanyant Sufian. Continua Sufian, intenta l'1 contra 1. Busca algun company, no ha pogut superar a Xavier Fages. Se l'acaba traient de sobre Sergi Callau. De nou el refús d'Alexandre. Molt i molt passat. No hi podrà arribar Imanol. Servirà de nou Nelson. Ara en curt.
apareix Roger Rius per venir a rebre. Conté la pressió un altre cop del Mora, l'ha pogut traure. Ara Roger, Sergi Callao ja qui supera en conducció la línia de mitjos, la centrada cap al segon pal, és Aleix Vizcarro, la deixava amb el pit cap a l'aparició de Joan Madrid. Era el mateix Aleix qui intenti fer la centrada, molt i molt passada al segon pal. No hi arribarà cap jugador de l'Ametlla per poder fer la centrada. Era Robert Beltrán qui ho intentava, impossible, per al dorsal 20 de l'Ametlla. Bueno, ara potser sí que hem vist un pelet més d'intensitat amb el joc de l'Ametlla i un pelet més de ganes, anem a dir-ho així, per intentar arribar una mica més a dalt. Es veu com a mínim aquesta intenció de tirar cap amunt, a veure si, bueno, si hi ha alguna altra opció més clara, perquè de moment no hi ha opcions clares ni per un equip ni per a l'altre, i diguéssim que les jugades no s'acaben, no? I quan les jugades no s'acaben, doncs, bueno, diguéssim que la sensació de perill en una àrea i a l'altra disminueix. I, bueno, i seguim pensant això, no? Que l'Olímpic està jugant en certa tranquil·litat amb el marcador, amb la qual cosa tampoc va la badar, perquè, bueno, aquesta sensació de que l'Olímpic està jugant amb el resultat, en 5 segons se'n va Norris. Potser ho acaba pagant, perquè tampoc està fent gran cosa com per mereixer un altre gol. Sí, la veritat és que sí. Bueno, ara hem vist una falta molt clara. Una falta de la samarreta que l'àrbitre no ha vist. Servirà de banda Cristian. Però diguéssim que és això, no? Que és una calma relativa, no? la de l'Olímpic, perquè amb la qualitat que té el davant, bueno, pot succeir de tot, i aquesta aparent relaxació es pot convertir en una jugada de qualsevol dels seus homes i pot acabar pràcticament sentenciant el partit. Bueno, el que diem, pareix que l'Ametlla ha avançat una mica les seues línies, que ara vol una mica més, queden 15-18 minuts amb el temps afegit, i a veure si passa alguna cosa més en aquest partit. No recordo tampoc cap gran oportunitat en el que portem d'esta segona part, quan hi haurà un nou canvi a les files del conjunt local. Està preparat ja per entrar al terreny de joc en el dorsal número 6. Florin, el jugador que ha marxat del camp, ha estat en el dorsal número 7, Froilán. Sí, jo ara Josep Martí es posarà de davant de centro al marxar Froy. Ha sortit Florin Tyler, que es posarà com a tercer central. Veiem que la Càlava ja passa directament a jugar en tres centrals. I el que comentàvem abans, no? La incorporació de Javi Fages a l'atac, convertint-se, doncs, això, en un jugador més d'atac i allunyant-se o oblidant, diguéssim, que les tasques defensives. Veurem a Javi Fages com un extrem més. I mira, i l'opció acaba d'arribar, penal. L'àrbitre acaba de xiular penal per mans a l'interior de l'àrea del defensor del Móra d'Ebre, que protesta. Una jugada que ha lluitat Xavi Fages a l'interior de l'àrea, la seva centrada ha topat a la mà del defensor. L'àrbitre, que no ho ha dubtat, ha assenyalat penal favorable a l'Ametlla de Mar quan ja superem la mitja hora d'esta segona part. Tot just ho estàvem dient, el partit que no estava passant absolutament res, i això podia significar que, bé, una jugada aïllada arribés o bé el segon gol del Mora a la contra o l'empat de l'Ametlla de Mar. Com pot passar, ara en aquesta jugada tindrà una oportunitat immillorable Samuel Capità des del punt de penal per empatar el partit contra el segon classificat. Sí, bueno, s'han mogut les fitxes del tauler. Fages és un jugador molt intens i ha aconseguit, bueno, esgarrapar aquesta pilota que ha acabat amb mans dins de l'àrea, i l'àrbitre ha pitat penal. A veure com va aquest fet
de jugar amb tres centrals. No sé si ara, si fos el cas que l'Ametlla marca... Ja, l'àrbitre és Samu, qui va cap a la plata amb la cama dreta, el gol, gol, gol de Samu, empat al partit. L'Ametlla de Mar ho celebra, el conjunt local ho celebra, l'afició d'aquí del municipal de la Cala ho celebra també, tota la banqueta, penal perfectament tirat pel capità, per Samu. A la dreta de la porteria d'Òscar Nogales, xut ras i fort, que no ha pogut fer absolutament res el porter del Móra d'Ebre per aturar-lo. El minut ja 33 de la segona part, l'Ametlla de Mar 2, Móra d'Ebre 2. Bueno, a veure, ara tinc interès en veure com juga l'Ametlla, no? És a dir, havíem vist l'opció de les tres centrals, ara veiem que pareix que torna als quatre defensors, i a veure si l'Ametlla vol, si va per, si se conforma amb l'empat o va en busca de, o va en busca de la victòria. Bueno, pareix que això ha motivat i ha donat intensitat, no? Si el públic s'ha animat, els jugadors també, i veuen possible, bueno, veuen possible el fet de poder arribar al tercer, no? Ara favorable a l'Ametlla de Mar, anima la grada del municipal de la Cala, la centrada a l'interior de l'àrea, el refús li cau a Josep Madrid, el refús final del defensor, l'àrbitre acaba xiulant, servei de porteria. La jugada del penal, no sé si has pogut veure alguna cosa, la veritat jo des d'aquí no he vist si li havia tocat realment a la mà, si la tenia pegada. És involuntari, però sabem que aquest any la normativa diu que les mans són mans. A partir d'aquí, veurem què és el que passa. És veritat que hi ha protestes per part dels jugadors de l'Olímpic, ens ha aparegut mans, però si haguéssim de posar la mà al foc, possiblement tampoc la posaríem, perquè a aquesta distància és molt difícil veure en exactitud si, com han sigut aquestes mans, no? Dèiem sempre, el que compta és la decisió de l'àrbitre, el senyor Pau de Aro Núñez, que ha xiulat penal, per tant, el gol que després ha marcat Samuel, que per cert fa el seu segon gol consecutiu, ja va marcar també la setmana passada al camp del Santa Bàrbara, el central i capità de l'Ametlla. Tindrà ara l'oportunitat el Móra d'Ebre amb Sufian de xutar esta falta en perill a la porteria de Nelson. Amb la seva cama esquerra està preparat ja Sufian, perill per a l'Ametlla de Mar. Ja hi va Sufian, el xut de Sufian, col·locat. Estava perfectament Nelson per atrapar-la. I surt ja en curt. La rep Xavi Fages, no ha pogut superar el defensor, és bona la recuperació de Sergi Vila. Intentava la passada cap a Joan Roca, hi ha hagut falta, diu l'àrbitre, sobre Sergi Vila. Possessió de nou, ara per al Móra d'Ebre, serà el mateix Sergi qui la posi en joc. Ho fa en curt. Continua amb la posició del Móra, es vol cop d'espero, apareix Alexandre per fer la centrada, apareix Nelson, perfectament per alt, servís ja en llarg, busca la carrera Aleix Vizcarro, també ho fa el defensor del Móra d'Ebre. Acaba guanyant Aleix Vizcarro, un córner ha tret Petroli d'una jugada que era pràcticament impossible de treure en res. Ha estat bona la lluita ara del davanter de l'Ametlla. Sí, això és el que fa la moral, no? És a dir, un gol pot arribar a fer això, lluitar la pilota fins a l'últim moment, esgarrapar un córner i crear una altra possibilitat de gol per als caleros, que pareix que sí que busquen la victòria, és a dir, estem veient que no van a aguantar el resultat i pareix que, tot i que evidentment hem vist el Móra d'Ebre en aquesta falta que ha llançat Sufian, que també ha tingut les seves opcions, veiem la voluntat de l'equip local de poder anar pel tercer gol. No? Estrem ja als minuts decisius, menys 10 minuts per arribar
als 45 de la segona part aquí al Municipal de la Cala. De moment empat a 2 entre l'Ametlla de Mar i el Móra d'Ebre. Hi haurà corne de nou favorable al conjunt local que busca la remuntada davant del segon classificat. La centrada a l'interior de l'àrea surt Òscar Nogales amb el puny, li cau a Josep Madrid, intenta amb el cap, compta la pilota morta a l'interior de l'àrea i el gol, gol, gol de la Cala, gol de l'Ametlla de Mar, que remunta el partit davant el Móra d'Ebre. Ho celebra efusivament tota la banqueta del conjunt local, també tots els jugadors de l'Ametlla de Mar, excepte el porter Nelson, celebrar-ho amb l'afició avui present al Municipal de la Cala. L'Ametlla de Mar 3, Móra d'Ebre 2, al minut ja pràcticament 40 d'esta segona part. El corne li ha refusat el segon pal, li ha caigut la pilota a Josep Madrid, que l'ha ficat de nou a l'interior de l'àrea. No he vist el jugador si l'ha tocat algú o no de nou de l'Ametlla. Això ha despistat el porter Òscar, que ha vist com la pilota entrava a la seva porteria. Jo diria que no la toca cap jugador més, és el que comentaves. La toca Josep, a més molt tova, amb el cap. És una pilota sense perill. És una pilota, en teoria, sense perill, però hi havia molts jugadors i jo crec que els jugadors que hi havia davant, tant els caleros com els morencs, confonen el porter, que veu com quan se'n dona compte té la pilota a dins, no? Bueno, 2-3, bueno, doncs és el que comentàvem, no? El fet que a l'Ametlla se li ha vist ganes d'anar pel tercer i amb aquesta jugada acompanyada, evidentment, de sort, doncs l'ha aconseguit. Encara és aviat, no és el bàsquet, que en els últims minuts passen moltíssimes coses, però sí que 8-10 minuts que poden quedar en el temps afegit, doncs encara poden passar moltíssimes coses, sobretot per la qualitat de l'Olímpic, que ja ho hem vist a la primera part. Hi ha hagut ara també un nou canvi a les files del Móra d'Ebre. Ha marxat del terreny de joc el lateral Bernat, ha entrat en el dorsal número 16, Pau. També veiem ja el conjunt visitant ara en defensa de 3. L'Ametlla que ha passat a defensa de 4. És el propi Pau qui la controla. La intentava controlar a la banda dreta. La pilota que se li ha escapat al dorsal número 16 servirà Cristian, quan l'àrbitre demana també calma a la banqueta local. Cristian la posa en joc en llarg. Hi ha hagut falta d'Aleix Vizcarro sobre el defensor. La juga ja Òscar Nogales, el porter. Buscarà en llarg. Saltarà el defensor Samu, imposant-se per dalt. La recupera el conjunt visitant de nou. Hi ha hagut falta sobre Alexandre. Penjarà la pilota ara el Móra d'Ebre directament a l'àrea de Nelson. Serà Sergi Vila qui ho faci en la seva cama dreta. Tota l'Ametlla de Mar defensant-se camp propi. Tot el Móra d'Ebre buscant el gol de l'empat. La pilota que li queda curta, el refús amb el pit de Samuel, la lluitarà Aleix Vizcarro, també ho fa Àlex, se l'acaba quedant el defensor del Móra, i busca un altre cop en llarg. La sortida de Nelson providencial, perquè crec que l'àrbitre no anava a xiular fora de joc, Nelson. Un porter molt i molt segur, compte ara la picabaralla entre Sufian i la banqueta de l'Ametlla. Compte ara la pica baralla dels dos conjunts. El partit que s'ha aturat l'àrbitre, el senyor Pau de Haro, que s'ho mira de lluny. Ha vist la groga Sufian. En tot això hi haurà servei de banda favorable al conjunt visitant, que busca l'empat ja al minut 42 de partit. Servirà davant la en el dorsal número 15, Sergi Anguera. Ho fa en llarg.
La guanya amb el cap Josep Madrid. Sofian ara qui fa el control a la zona de mitjos d'esquenes, endarrerint-la cap al central. Sortirà des del darrere el Móra d'Ebre. La rep Sergi Vila, el seu control que no ha estat bo. La pilota que se l'acaba quedant de nou el Móra d'Ebre. La lluita entre els dos equips intensa ara a la zona de mitjos. L'àrbitre que ha pitat la falta clara de Robert, que ha vist la targeta groga. Falta clara i targeta clara, entren els dos peus per davant i per tant és una falta i entenc que targeta molt clara. Ja pràcticament 44 d'esta segona part, minut 89 de partit. La centrada directament a la frontal de l'àrea, la lluitava Gerard Tanguera amb el cap, se l'acaba quedant la Mella de Mar, que pot sortir a la contra, estava fora de joc Aleix Vizcarro, que no la lluitarà, i Òscar Nogales qui buscarà de nou en llarg. La lluita entre Sofian i els defensors, apareix de nou Nelson perfectament per atrapar la pilota. Nelson, com ja va demostrar la setmana passada a Santa Bàrbara, molt i molt segur en totes aquestes jugades de pilotes aèries. La pilota en llarg de Nelson, la lluita d'Aleix Vizcarro i també d'Alexandre, i hi haurà finalment servei de banda favorable al conjunt local. Són els últims minuts, minuts de tensió. Igual que comentàvem que fa un moment, comentàvem que quan se contemporitza, pues, el futbol se n'anomena això que en diuen ofici, i ara pues, veiem que una mica que és al revés, no? Veiem també pues, el fet de que la Mella intenta tirar la pilota llarga, intenta aguantar la pilota el màxim possible a dalt. Després d'aquests petits moments de tensió al costat de la banqueta de la Mella, que, bueno, que de fet els nervis, les pulsacions van a 100, i entenem també que moltes vegades els àrbits no tenen en compte això quan tenen, diguéssim, que el tiro fluix, no?, a l'hora de treure targetes a tothom. Els àrbits moltes vegades s'han de posar en el lloc dels jugadors i veure pues, que les pulsacions van a 100, van a 1000, i s'ha acabat pues, amb poques targetes i s'ha acabat bé, però veiem això, no?, que ara s'han canviat les tornes i que ara pues, qui intenta contemporitzar una mica el joc és la Mella, i evidentment l'Olímpic Móra d'Ebre resisteix després de moltes jornades a donar el partit per perdut, clar. Servirà de banda el conjunt local, és Aleix Vizcarro qui la lluita d'esquenes a porteria, continua Aleix amb la pilota pressionat per dos jugadors del Móra. Ha estat finalment Alexandre qui l'ha acabat refusant de nou a servei de banda. Prenen en calma ara els jugadors locals. Minut ja 90 de partit, temps complet aquí al municipal de la Cala. Guanya la Mella de Mar per 2-1 al Móra d'Ebre, que veuria com perd un partit després de 7 jornades sense fer-ho. Seria el segon partit que perd en 11 jornades. Una ratxa que els havia fet escalar fins a la segona posició. Juga ara el conjunt local Roger Rius a la zona de mitjos, traient-se-la de sobre, la recuperarà Alexandre, que la buscarà ja en llarg, almenys ho fa en curt, sortint des del darrere ara el Móra d'Ebre, d'intentar penjar la pilota directament a dalt, Sergi Anguera. Continua Sergi, busca la passada cap a Gerard, que absolutament sol a la zona de mitjos, a Oriol Prat. Reclama Jordi Roca als seus jugadors que la pengin. Per a Quim, qui l'envia directament a l'àrea. Apareix Nelson un altre cop des del darrere, seguríssim, atrapant la pilota. Estem ja un minut i mig del temps afegit, pràcticament dos. Tenem que l'àrbitre mínim 3-4 haurà afegit. Sí, jo trobo que sí. A més, ha hagut aquesta interrupció ara per aquests petits incidents sense importància aquí al costat de la banqueta. Jo crec que sí que pot arribar als 4 minuts de temps afegit. Ara l'Olímpic Móra d'Ebre ja està intentant ofegar els caleros
i veiem com a vegades dels errors pues, se poden acabar. Ara hi ha una falta molt perillosa, que ha pitat l'àrbit, i serà, la veritat és que una opció molt bona per a l'Olímpic per poder empatar el partit. Encara hi ha partit, encara hi ha partit. Sí, tindrà, si no, l'última pràcticament de les últimes opcions el Mora per empatar ha servit en curt. L'àrbitre diu que no valia, veiem també a Òscar, el porter, al remat. Tot el Mora d'Ebre buscant el gol, a excepció d'Alexandre, queda només a l'Aleix Vizcarro per part de l'Ametlla de Mar a dalt, que baixa també ja ara a defensar, ara sí que tota l'Ametlla defensant, tot el Mora d'Ebre buscant el gol de l'empat. Minut ja 93-94 de partit, la centrada anava Raseta, queda mort a l'interior de l'àrea, la pot traure en primera instància l'Ametlla de Mar. La pèrdua de Jordi Roca a la zona de mitjos, compte que no hi ha porter, és Roger Rius qui supera ja. Fa la passada cap a Josep Madrid, està fora de la porteria, l'entrada sobre Josep Madrid, hi haurà falta i groga molt i molt clara. Era el defensor per a Quim, crec que ha estat del Mora d'Ebre. Havia superat perfectament amb l'1 contra 1 Josep Madrid. Quim, que no ha tingut cap altra més opció que fer la falta per evitar el gol, perquè era pràcticament un 3-4 contra 1. Sí, estem pràcticament fora de temps. L'opció del porter bueno, era de les poques que li quedaven a l'Olímpic també. I després, clar, pot passar això, no? Pot passar que t'enganxin en 4 o 5 jugadors que pujaven de l'Ametlla amb el porter, diguéssim que corrent cap endetràs i bueno, la falta era obligada. No sé si poden haver comparacions amb les de Valverde a la final de la Supercopa en l'Atlètic de Madrid. Evidentment que no agraden aquestes faltes, però a veure, si, clar, si un jugador no fa aquesta falta, jo sóc l'entrenador i li dic, Xato, ho sento, però el pròxim partit no jugues. Per tant, el que parlàvem és futbol. Falta clara, sense més, targeta groga, el partit que de nou està aturat. Entenem que això l'àrbitre també ho afegirà. Segurament ja passem els 5 minuts d'afegit, ja minut 95, almenys un altre. Veurem si l'afegeix o no. De moment, l'afició d'aquí del municipal de la Cala, que celebra també la victòria momentània de l'Ametlla de Mar. Era Aleix Vizcarro qui servís que està falta. Veurem si intenta el xut directe. Envia, no, en curt cap a la dreta. Marxarà al córner Josep Madrid. L'ha acabat perdent Josep. Pot tenir l'última el Mora. Ha estat atentíssim també a l'Aleix en la pressió. Ha desplaçat la pilota. L'àrbitre no l'ha vist. Crec que si no hauria vist la groga. La tret de sobre el Mora, la lluita a la zona de mitjos, la pilota que li cau als peus de Cristian, el refús de Cristian, la lluitarà Xavier Pagès, també ho farà Xavi Anguera. Quan l'àrbitre xiula el final dels 45 minuts, victòria per a l'Ametlla de Mar per 3-2 davant del Mora d'Ebre. Ha remuntat el conjunt local, que s'havia avançat també al marcador al minut 19 de la primera. El Mora d'Ebre s'havia posat per davant a la finalització dels primers 45 minuts. Ho estàvem comentant a la retransmissió, que la segona part estava molt tranquil·la i que això podia passar, i així ha estat. Després ha acabat remuntant l'Ametlla de Mar per imposar-se, com dèiem, per 3-2 al Mora d'Ebre, que torna a perdre un partit 7 jornades després. L'Ametlla, que continua amb la seva bona dinàmica en este principi d'any, en este principi de 2020, ja en 3 victòries i només una derrota. L'Ametlla quedarà amb 32 punts, el Mora amb 38. Després d'esta derrota, la pròxima jornada visitarà el conjunt local l'Ametlla al camp del Jesús i Maria, i el Mora d'Ebre jugarà a casa contra el Jesús Catalonia. Bueno, bé, victòria molt important per a l'Ametlla. Demostra que tot aquest aquesta ratxa que portava no és per casualitat, hi ha una feina important al darrere. És veritat que és la primera temporada en aquestes categories que entrena l'Ivan Romeu, l'entrenador. És la seva primera temporada al futbol
adult, diguéssim, però sí que és veritat que els que li hem seguit la trajectòria al futbol base, les segones voltes dels seus equips sempre han estat molt millors que les primeres. És un entrenador que treballa molt les estratègies, els conceptes, i, bueno, i avui pues, ho hem vist una mica. Bueno, és un resultat que hagués pogut passar de tot. Segurament molta gent pensarà que l'empat hagués sigut el més just, però sí que és veritat que el que hem comentat, no? Que en els últims moments, a partir del minut 30 possiblement de la segona part, hem vist més ganes a l'Ametlla, amb més intensitat per anar cap amunt. Entenc que la moguda de fitxes que ha fet l'entrenador ha sigut important també a l'avançar a Xavi Fages, al posar a Pepe de nou, a Josep Madrid, que ha sigut definitiu, i, bueno, i que pel que fa a l'Ametlla, que segueixi la ratxa. Suposo que, depenent dels resultats d'aquesta jornada, li permetrà pues, millorar algun lloc a la classificació, millorar aquesta vuitena posició que té ara. I bueno, i li hem de donar la raó a l'Ivan Romeu, com us comentava. Aquest equip s'ha guanyat, entenc que el dret a poder competir en qualsevol dels equips de la categoria. Bé, nosaltres ho deixem aquí, recordar-vos només que demà a partir de les 8:30 oferirem també el partit entre la Sénia i el Camarles. Anem ara a escoltar les valoracions tant d'Ivan Romeu, entrenador de l'Ametlla, com de Jordi Roca, entrenador del Móra d'Ebre. Fins la pròxima. Bé, bona tarda, bona nit. Penso que hem fet un molt bon partit, penso que la primera part ha estat bastant completa. Ens hem trobat un molt bon ambient aquí a les festes del camp de l'Ametlla de Mar. I per tant era difícil, s'han posat per davant el marcador. Hi havia un vent que penso que modificava una miqueta la forma de jugar, ens ha passat factura, però penso que després ens hem recuperat i crec que l'equip ha fet un pas endavant i ha donat la volta al marcador. Penso que la segona part també la teníem controlada, però crec que hi ha una jugada clau que marca el partit, per a mi és un penal. Des de la banda de l'Olímpic i parlant amb el jugador, creu que és inexistent, i a partir d'aquí doncs, bueno, hem donat vida a un equip que doncs, recolzat per la gent que tenia fora. Després hi ha hagut una jugada desafortunada i al final doncs, bueno, una derrota que sap greu, perquè veníem d'una dinàmica molt bona, veníem de fer un bon partit, veníem de fer unes bones jornades, però bueno, això el que ens ha de fer és fer-nos més forts, estar més units que mai, i la setmana que ve intentar aconseguir els 3 punts. Has parlat que teníeu el partit més o menys controlat en el 2-1. No sé si us ha acabat de faltar aquell ímpetu d'anar a matar el partit, d'anar pel tercer i poder-lo sentenciar. Bueno, la idea era fer l'1-3. Penso que hi ha hagut un parell de jugades, una de Sufi i una d'Imanol, que s'haguessin pogut aconseguir, que han estat prou clares. Però bueno, a mesura que passen els minuts, doncs el que fas intentar també és, ja tens el resultat més o menys encarat, i el que fas és intentar guardar una miqueta les posicions, apareix el cansament, però no, la idea era buscar l'1-3. Si no s'ha vist així és perquè l'equip no ha pogut fer aquest pas més, però crec que ha tingut un parell d'ocasions per a fer-ho, i torno a dir el mateix, me quedo que la jugada del partit és el penal, el que marca la diferència, i a partir d'aquí donem ànims i donem vida a un equip que teníem, sobretot el control del joc, que és una de les facetes que a mi m'agrada més, intentar controlar dins d'un partit. Bueno, la veritat que molt contents, perquè al final partit molt complicat contra rival molt difícil per, bueno, per jugadors, per la dinàmica que porten, pel joc. I al final el partit se'ls ha posat bé a la primera part, tot i que nosaltres havíem començat molt bé. I penso que a la segona part han hagut uns minuts que ells han tingut opcions de més per sensació de tancar el partit i posar l'1-3, que encara si ens hagués posat molt difícil, però crec que hem sabut sofrir, hem sabut tornar a donar-li una mica la volta al partit, i al final doncs, bueno, hem aconseguit tirar una mica l'Olímpic cap endetràs, o ells s'han fet una mica atràs, potser les dues coses, i al final, doncs, bueno, molt content de guanyar un equip que evidentment és dels aspirants a guanyar la Lliga. Hi ha una jugada que és clara, que és el que possiblement ha marcat el partit, que és el penal del 2-1. Sí. No sé si des de la vostra posició ho has pogut dir, si has bueno, fotonat no. El jugador. Bueno, imatges, crec que era. Bueno, els nostres jugadors diuen que era penal. Al final, crec que nosaltres veurem penal, ells no veuran penal. És una jugada molt dubtosa, des de la banqueta no es veu. Clar, sí que es veu que hi ha un centre i que rebota, potser rebota la cuixa, potser rebota la mà, però sí que és una jugada que decideix una mica com ha acabat el partit, però bueno, sí que és veritat que nosaltres també ja estàvem arribant a àrea i no estàvem disposant
d'ocasions, però també si mirem el partit més en global, ells a la primera part han tingut 3 arribades i potser nosaltres n'hem tingut 4 o 5 de clares, i al final doncs, bueno, penso que el partit hagués pogut caure d'un costat o d'altre, però han hagut moments del partit que han estat més a prop nosaltres i moments que han estat més a prop ells, i al final doncs, bueno, el fet de que nosaltres ens haguéssim mantingut en este 2-1, que encara estàvem dins del partit, ens doncs, ha permès els últims minuts capgirar el marcador.